Bueno, doncs com us deia, comencem aquesta segona ronda de consells de barri del mandat i la comencem aquí al barri d'Horta. Tenim un ordre del dia farcidet perquè ja portem, diguem, des dels anteriors consells de barri, doncs ja han passat més o menys 6 mesos o fins i tot més. I ja tenim, diguem, molta feina feta i molta feina començada per poder fer. I encara, no? Doncs ens queda molta més de totes les qüestions que van sortint i que estan pendents de fa molt de temps. El que anirem fent avui, vale? En primer lloc, parlarem una mica del procés anterior, des de l'anterior Consell de Barri. O sigui, us en recordeu que vam estar recollint informació per veure, per valorar com podíem fer més útils els consells de barri per tots i totes. Doncs aquest és un procés que s'ha anat fent a tots els consells de barri i també s'ha anat avaluant a nivell de ciutat. Us anirem explicant una mica com està aquest procés d'avaluació, el retorn també de totes les propostes que es van recollir als consells de barri. També parlarem del pla d'actuació municipal i del pla d'actuació del districte. Sabeu que hem estat recollint propostes tant de forma presencial a diferents reunions com a la web, com de manera individual al carrer, doncs una mica per donar-vos retorn de tot aquest procés. El pla d'actuació municipal i el pla d'actuació del districte encara no estan acabats. De fet, s'aprovaran encara més endavant. Però us expliquem una mica com està ara mateix aquest procés. I després també en parlarem de l'estat del pressupost per aquest 2016 i una mica el retorn dels diferents temes petits, oberts, no? que ja estan en marxa al barri. A partir d'aquí, aquests punts seran informatius, simplement d'explicar una mica com estan els diferents processos, i llavors entrarem a l'ordre del dia que ha decidit la comissió de seguiment. En primer lloc, parlarem del pla de mobilitat al barri d'Horta i informarem sobre l'estudi de la Superilla. En segon lloc, parlarem del procés participatiu per l'ordenació singular de les terrasses de plaça Eivissa, que de fet ja hem vist que diverses preguntes de les que heu introduït parlen sobre terrasses. I també, com a tercer punt, informarem sobre la finca de plaça Eivissa, la Casa Giol, coneguda Casa del Fotògraf, no? Doncs la Casa Giol. Parlarem d'aquest tema. I al final farem un torn obert de paraules amb les preguntes concretes que heu introduït o si en teniu algunes altres. Jo li donaria la paraula a la Roser Ballonesta, que ella us explicarà, o sigui, com a membre de la comissió de seguiment, us explicarà una mica per què s'han triat aquests temes, no? I quin ha estat el criteri per escollir-los per l'ordre del dia. Bona tarda a tots i a totes i benvinguts. Com bé sabeu, hi ha una comissió de seguiment que treballem doncs, tota la qüestió del Consell de Barri a fi de que puguem agilitzar tots els temes i també valorar quins ens semblen més o menys importants. Aquesta vegada doncs, vam estar treballant i degut que segur que hi ha molts temes que potser són de l'interès d'uns i d'altres no tant, però els que ens van semblar com més urgents a treballar doncs són aquests que ha comentat ara la regidora i per tant doncs és una feina que intentem avançar. També us volem dir que en el segon punt i en el tercer punt hi haurà el torn de paraules obert i totes les qüestions aquestes que heu demanat que heu demanat la paraula per mitjà d'aquest full, doncs els treballarem en el torn obert de paraules. Esperem doncs que hagem acertat amb els temes que creiem que són importants i evidentment si n'hi ha algun que hem de parlar doncs igualment parlarem després. A nosaltres ens sembla que la comissió de seguiment fa una feina perquè si no, per anar com aglutinant les coses i les totes les peticions que es fan en el Consell anterior, com també durant tots els dies que ens van arribant diverses qüestions. I per tant, doncs esperem que vagi bé i que puguem portar aquest Consell a terme tan bé com ho fem sempre.
Merci, Roser. Només un tema, que hem introduït una novetat als consells, que és que ara es graven i estaran disponibles a la web. Com que parlareu i prendreu la paraula, si algú no vol que se li gravi, doncs que ho digui quan parli i es pausa el vídeo i ja està. Vale? Sí? Doncs comencem pel tema de la valoració dels consells de barri i del pla d'actuació municipal que ho farà el nostre conseller tècnic, el Pau. Hola, bon vespre. Començaré per l'avaluació dels consells de barri. Com sabeu, a la darrera edició dels consells de barri, tant a Horta com a la resta de barris del districte, vam fer un procés de recollida de propostes de millora, de queixes o de canvis necessaris per la millora d'aquest espai que enteníem des del govern i també es compartia amb la ciutadania que assistia, que per ser un dels espais de participació més propers a la ciutadania i a la realitat més immediata com és el barri, mereixia una reflexió per poder millorar la participació que es dona. Arrel d'aquell procés, la consultora que vam contractar perquè ens fes com a experts en matèria de participació una anàlisi i unes propostes, ens ha fet un informe que avalua el funcionament dels consells de barri. Ara us explicaré una mica el resum que va sortir per compartir-ho, perquè la feina va ser conjunta tant amb la comissió de seguiment com amb el consell de barri, per tant, per fer retorn d'allò que vam treballar a la darrera vegada. Ells bàsicament van agafar diferents temes, com és el contingut de què es tracta a les trobades del Consell de Barri, la comunicació, tant prèvia com posterior al Consell de Barri, com fer-ho per millorar la participació, l'estructura i el funcionament, la relació amb altres espais de participació i tenia un apartat a banda per la comissió de seguiment com a òrgan dins del propi Consell de Barri amb un funcionament diferent. Pel que fa al contingut, es veia que hi havia diferents expectatives per diferents grups que ens trobem en el Consell de Barri. Per tant, hi ha des de grups de veïns que esperen que això sigui un espai d'escolta de les coses concretes que passen en el dia a dia de cadascú, altres grups de veïns o l'Ajuntament, diferents grups que tenen altres interessos més de reflexió en temes més globals i comunitaris. I que per tant això podria generar disfuncions, no? Perquè les expectatives són diferents. S'esperava en la majoria de barris una informació específica sobre el pressupost de cada barri, per tant que aquesta informació econòmica que ha d'acompanyar necessàriament les polítiques públiques, diguem, es pogués explicar en l'àmbit de barri. També es plantejava una transició amb la qual es milloressin les eines de comunicació i que, per tant, les respostes fossin més àgils i la informació en general, però sobretot les respostes als temes que es plantegin fossin més àgils. Es plantejava el buidar progressivament el Consell de Barri de les queixes més individuals, més particulars, i canalitzar-ho, no abandonar-les, sinó canalitzar-les amb altres espais o eines que l'Ajuntament disposa d'atenció ciutadana, i per tant això associar-ho també a donar a conèixer aquestes eines, no? Donar a conèixer quines eines té la ciutadania per reclamar o per proposar a l'Ajuntament, donar-los a conèixer. Després sortia, i això era molt recurrent a tots els barris, el tema de no repetir els temes una vegada i una altra, sinó que establir mecanismes de seguiment i control que fossin eines clares que permetessin fer un seguiment i per tant que els temes no fossin repetits i repetits i repetits sense veure avanços massa clars. En aquest sentit, com a districte, estem treballant un protocol de gestió dels temes que surten dels consells de barri o de les diferents trobades amb entitats que fem com a propostes pels barris. Estem fent un protocol de canalitzar els diferents agents municipals, no? Direcció de serveis a les persones, direcció de serveis tècnics, la Guàrdia Urbana o els diferents operadors, com canalitzem millor aquestes propostes per poder donar una resposta més àgil. I no només una resposta, sinó després un posterior seguiment. Pel que fa a comunicació, sortien propostes que, com per exemple, penjar l'ordre del dia dels consells en els cartells, que això en la darrera tongada de consells de barri ho vam fer a 6 dels 11
que va ser els que ens va donar temps perquè la comissió de seguiment, que és qui marca l'ordre del dia, estava prou separada del Consell de Barri com per poder imprimir i penjar els cartells, i per tant això ja estava implementat i ho hem tornat a fer aquesta vegada. Hi havia el tema de com treballar la devolució al Consell de Barri de tots els temes que surten. Hi havia un altre tema que també vam fer a la darrera tongada, que era pujar les actes amb un temps el més àgilment possible, diguem, i això a la darrera tongada ja ho vam fer, amb un parell de mesos estava l'acte disponible i no amb 6 com es venia fent. I per últim, ens plantejaven, la gent que va analitzar el funcionament dels Consells de Barri, ens plantejaven que seria interessant poder fer una eina de difusió, d'explicació dels diferents espais i canals de participació, no? Què és el Consell de Barri, com funciona, què és l'audiència pública, com funciona, i tot el mapa de participació ciutadana que té l'Ajuntament, poder-lo explicar. Pel que fa a millorar la participació, ens plantejaven fer un mapa d'actors clau al barri i, per tant, detectar de tot el barri d'Horta qui falta aquí a la sala i veure qui hauríem d'anar a buscar i qui hauríem d'intentar potenciar que participés també al Consell de Barri, perquè el Consell fos un reflex el millor possible del barri d'Horta. Pel que fa a estructura i funcionament, es plantejava en diferents Consells de Barri el fet de que fossin la freqüència fos més alta i que per tant es fessin més de 2 Consells de Barri a l'any. Això també la pròpia consultora marcava que el 2016 no era viable haver-ho fet. I també una cosa que és important és que l'augment de la freqüència dels Consells de Barri vol dir ha d'anar en paral·lel amb un augment dels recursos destinats, perquè cada Consell de Barri vol dir una entrada d'informació o un treball de temes que després s'han de vehicular i s'han de treballar d'alguna manera. Després hi havia un altre tema, que era la relació amb els altres espais, és a dir, com es vincula el Consell de Barri amb l'audiència pública, com es vincula el Consell de Barri amb el Consell de les Dones, com es vincula el Consell de Barri amb el Consell Plenari, amb el Consell Ciutadà, amb tot el mapa, no? Tota la galàxia de participació ciutadana que hi ha a l'Ajuntament de Barcelona. Amb aquesta línia, les audiències públiques ara es tornen a fer pels barris i per tant també és més proper a tots els barris. I per tant, com es relaciona aquestes audiències públiques amb aquests Consells de Barri. I també ens proposaven espais que complementessin a la feina dels Consells de Barri, és a dir, més enllà d'aquestes trobades més multitudinàries, espais més concrets i monogràfics per treballar temes concrets. I per últim, pel que fa a la comissió de seguiment, plantejaven que calia millorar el funcionament i sobretot fer un plantejament de què ha de ser la comissió de seguiment i de què ha de fer seguiment, no? I per tant, definir bé quin és el rol i fins i tot proposaven establir un pla de treball anual o bianual d'aquesta comissió de seguiment i que per tant la pròpia comissió de seguiment tingués un pla de treball de quina és la feina a fer. En aquesta línia, i per acabar, nosaltres com a districte hi ha uns quants temes que els hem anat abordant amb la mesura que depèn de nosaltres, com per exemple el posar a l'ordre del dia els cartells o fer que l'acte estigui disponible més ràpid o tot això, i hi ha d'altres que s'ha creat un grup de treball a nivell de ciutat per revisar el funcionament i les normes que regulen tant la participació ciutadana com el funcionament dels Consells de Barri. Per tant, hi ha una part que depèn de ciutat que ja s'està treballant, però que en tot cas serà més endavant. En segon lloc, hi havia el tema del retorn del PAT i del PAM. Amb el Consell Ciutadà ja vam fer un breu retorn, més que retorn, perquè encara no es pot fer retorn de les propostes concretes que va fer la ciutadania, sí que explicar en quin punt estem. Es va fer una primera recollida de l'octubre al desembre amb els Consells de Barri, dels temes clau a cadascun dels barris. Es va obrir un procés participatiu, com tots sabeu, amb el Decidim Barcelona i amb les diferents cites presencials. I arrel d'això es va aconseguir que el document, diguem, inicial del govern, que tenia a vora les 100 propostes en el cas del districte, em sembla que eren 1.500 a nivell de ciutat, amb la ciutadania, diguem, hem arribat a recollir unes 11.000 propostes. Ara el que s'està fent, s'està treballant, és agrupar aquestes 11.000 propostes. Un document amb 11.000 propostes seria poc
operatiu i poc fàcil fer-ne seguiment i la concreció. Hi havia algunes propostes que referien als mateixos temes i que eren molt concretes, i el que s'ha fet és una fusió d'algunes propostes, les que eren similars, les que es podien treballar conjuntament, per tenir un document que en el cas del districte estem vora les 120-130 actuacions que ja sí que conformarien el pla d'actuació del districte. Com sabeu, i si no ho expliquem, el pla d'actuació del districte l'aprova el Consell Plenari del Districte, per tant no és un document que sigui del govern, sinó que és un òrgan, és un document que és de l'Ajuntament, i per tant ara el que farem els propers dies és començar un retorn, una explicació amb els diferents grups municipals per poder intentar arribar a un acord amb els diferents grups per dotar-nos d'aquesta eina que és el PAT, recollint totes les propostes que heu fet des dels consells de barri o des de les diferents propostes que hi ha al Decidim a Barcelona. El timing, diguem, és treballar-ho abans de l'estiu i aprovar-ho o tot just abans de l'estiu o potser just tornant de l'estiu, per Festa Major d'Horta, més o menys. Vale, doncs gràcies, Pau. Si us sembla que l'Eduard expliqui una mica el pressupost de cara a aquest, de cara a aquest 2016 i després les actuacions que tenim en curs al barri. Hi ha canvis importants al pressupost i és necessari explicar-los. Ara se'm sent? Ara sí, perdó, aviat. Com ha dit la regidora, durant principis d'aquest mes de maig es va aprovar definitivament el pressupost 2016. Remarcaré, per no donar massa xifres i massa números, el que ens afecta principalment al districte, el tenia aquest pressupost aprovat. És important pel que suposa a nivell d'increment del que és la despesa corrent a nivell del manteniment nostre del dia a dia. Després explicaré en detall algunes d'aquestes partides, però sí que té un increment molt important d'un 3,2%, que en números grossos el districte té, amb el que és el manteniment aquest, amb aquesta despesa corrent, té uns 12 milions i mig anualment i passa a 13 milions d'euros a l'any. També té un creixement molt important a nivell del que és el capítol 4 que diem, que és de subvencions i transferències corrents, que també té una pujada d'un 19%. El que és molt important, i després ho quantificaré amb números, o bueno, podem avançar ara, sobretot és el diner que s'aprova pel districte, però també per tota la ciutat, a efectes de reforçar els serveis socials. El pressupost que partíem del mandat passat, 2015, era de 6.400.000 euros en el seu moment, i aquest ha tingut una projecció del 62%, que fa que pugi a 10 milions pràcticament 400.000 euros. No arriba a doblar-ho, però és un increment molt important de la partida de serveis socials. Això, que són grans números, a nivell del que és la vida nostra del dia del districte, suposa incrementar partides que són rellevants, com per exemple el manteniment dels equipaments municipals que depenen de la gestió directa del districte, el manteniment també poder incrementar el que és la dotació del que és el manteniment de la via pública. També acabem de consolidar despeses que no arribàvem, anàvem justos, i ara les podem tenir més consolidades a nivell, sobretot, d'activitats, diguem-ne, de les entitats quan feu festes majors, per exemple, a nivell d'infraestructures. També el que és el suport, diguem-ne, del que són les despeses d'infraestructures elèctriques també per festes. Aquí a Horta sou els que us porteu la palma, diguem-ne, amb aquestes festes, perquè feu una festa major molt potent i molt gran. I després tenim també una sèrie de partides menors però molt rellevants perquè donen suport i acaben de consolidar despesa per el que és suport a la gestió d'equipaments de barri a diferents barris del districte, a Montbau, a Font d'en Fargues i altres equipaments que tenim dins el districte, com deia. Casals de joves també, que hem obert nous dins d'algun barri. I hi ha hagut també un increment important de 50.000 euros l'any, que sembla poc dins el que és el gran concepte econòmic del pressupost global, però és simbòlicament important per el que han estat les subvencions d'aquest any, que han permès poder dotar i donar a més peticions de les que teníem anualment.
amb aquest increment que, com deia, també al principi ha sigut molt important en el que són els serveis socials. Fet aquest breu resum, i disculpeu, això era el que feia referència a les despeses corrents del dia a dia i als diners que podem donar per subvencions, però hi ha un altre capítol que és el de les inversions. Aleshores, també, a l'haver-se aprovat aquest pressupost, ha permet confirmar inversions pel 2016 que en particular afectaven al barri d'Horta i que ja es podrien tirar endavant, com per exemple les obres del Centre Municipal Esportiu Horta, que arrencarà les obres pràcticament al juliol, és possible ja comencem a veure els primers enderrocs i l'inici d'obra a l'octubre d'aquest any. O per exemple una petita intervenció que teníem pendent quan es va acabar l'obra de baixada de la combinació, una elevació per ralentitzar una mica el trànsit en la pujada del carrer Horta, aquesta també la podrem fer a l'agost, o una reivindicació que havia sortit d'algunes audiències públiques o algun consell de barri d'arranjar algunes voreres a nivell del carrer Campoamor amb Lloret, també poder-ho impulsar abans de l'estiu. Bueno, això ha permès que puguem fer petites esquitxades, algunes més grosses i altres més micro, en aquest cas a Horta, però també a la resta de barris del districte. Sí. Una puntualització, aquest pressupost és òbviament un pressupost que parteix de l'acció del govern, però òbviament no hagués estat possible sense l'aprovació de la resta de grups municipals que han facilitat, no, doncs, que aquest increment en despesa social, que aquest increment en manteniment o aquest increment en despeses als equipaments, doncs no hagués estat possible si la resta de grups no haguessin donat el seu recolzament. En aquest cas doncs, són uns pressupostos que s'han aprovat amb l'acció de Barcelona en Comú, però també del PSC, d'Esquerra Republicana i de la CUP. I amb la suma dels nostres vots doncs, hem pogut presentar uns pressupostos que realment incideixen. Sempre ens quedarem lluny i realment sempre necessitarem més coses a tots els barris. No? Però sí que ens ha permès aprovar un pressupost que té sobretot una gran incidència en les despeses que diem d'emergència social i sobretot d'aquells aspectes que estan pendents des de fa més temps i que estan reclamats pels veïns a tots els barris. No? Doncs aquest pressupost ens dona la possibilitat de fer aquestes intervencions. Amb el benentès que sempre serà que sempre en voldrem més, no? I que necessitarem doncs, continuar fent més esforços en aquest sentit. Jo per últim per fer també un repàs molt ràpid de les peticions que van sorgir veïnals al darrer Consell de Barri, que la majoria han estat ateses o contestades, sí que hi ha algunes qüestions pendents de poder resoldre i aprofitàvem el moment per fer un retorn. Hi havia alguna petició d'espai per gossos a Botticelli o a algun lloc d'Horta. En aquests moments l'Ajuntament està plantejant com a campanya per regularitzar aquestes ubicacions d'espais per gossos a la ciutat, en poder fer àrees per gossos, una per districte, i parlem d'àrees de gossos d'una extensió gran, de mínim 700 metres quadrats, perquè puguin ubicar-se allà. En aquest sentit, el districte ha proposat una que està al barri de la Teixonera, però sí que es llançarà una campanya per a cada barri del districte poder regularitzar a determinats punts com espais d'ús compartit entre ciutadans, diguem-ne, que no tenen gossos i els gossos. No? Això començarà a treballar-se durant els propers mesos. Aquí a Horta s'ha fet la proposta, es va comentar amb entitats, que pogués ser el parc de la unitat i també com que la clota colindant té el parc de les Rieres, doncs tindríem un espai comú entre Horta i la clota, però Horta comptaria amb dues possibles ubicacions perquè desenvolupem aquesta experiència d'horari compartit entre gossos i altres usuaris. Hi havia un tema molt de detall d'una barana que s'havia demanat d'arranjar al carrer Eduard Toda. Estem mirant com solventar-ho perquè estem detectant que aquesta barana és privada i estem veient a veure com podem replantejar la solució. Hi havia una demanda de mala il·luminació al carrer Dilla, els serveis d'enllumenat van fer una revisió de l'estat d'enllumenat en aquest carrer i ens constaten que està d'acord a normativa i que en aquest sentit no es contemplava o reafirmava aquest possible dèficit. Hi havia alguna queixa de manca de neteja a Fabra i Puig? Els serveis de neteja ens confirmen els períodes de freqüència que hi ha
en aquest carrer a nivell d'escombrades de baldeig, hi ha escombrades manuals diàries, hi ha escombrades mixtes dimarts i divendres, bueno, hi ha un recorregut que s'està realitzant, en tot cas vigilarem que es faci bé, però contemplat està i ens confirmen això. I també per últim també es va reafirmar que era correcte l'enllumenat, hi havia sortit algun comentari també sobre un possible dèficit d'enllumenat a baixada de la combinació. Això també es va revisar pels serveis d'enllumenat i semblava que sembla que ens està donant el que està també d'acord a les nostres normatives. Hi havia una queixa, o s'havia comentat el tema de com regular l'estacionament davant del Condis, aquí a Passeig Maragall. Això també tenim els serveis de Guàrdia Urbana, estem parlant amb els promotors, diguem-ne, d'aquest local, per veure com endrecem l'estacionament davant d'aquest establiment i segurament amb una possible creació d'una càrrega o descàrrega. Veurem com ho acabem d'endreçar i ja us informaríem quan ho tinguéssim més definit. I bàsicament era això. Doncs ara, si us sembla, passem als temes de l'ordre del dia. El Víctor Valls, que a part de ser el conseller de barri d'aquí Horta, és el conseller de mobilitat, doncs explicarà el tema de l'estudi que estem fent endavant sobre les superilles, que és un procés que estem portant a terme per tota la ciutat, però que aquí a Horta tindrà la seva concreció també amb un pla que tot just ha de començar. Hola, bona tarda. Aquest se sent? Sí, no? Bé, doncs jo us presentaré un parell de temes que crec que sí que són aquells que li donen sentit al que són els consells de barri, perquè són temes que pretenen superar allò que és l'escocell, o la vorera de davant de casa meva, o la xapa, o la farola, perquè són temes que pretenen treballar aspectes que ens afecten a tots els veïns i veïnes, més enllà d'aquestes qüestions més de davant de casa nostra. Aquest primer és el Pla de Mobilitat del Barri d'Horta, de la mobilitat que per nosaltres té uns antecedents i bueno, per la comissió de seguiment i crec que pel propi Consell doncs, també els té. Doncs en el mandat anterior ja s'havia avaluat la possibilitat, bueno, de fet es va fer un estudi de mobilitat que no va acabar de ser presentat al públic, a la ciutadania, però sí que havia tingut ja unes fases prèvies de treball i que ens han servit de base per una de les que han sigut una de les propostes en el pla d'actuació de districte que hem presentat des del govern, que era doncs, aquest pla de mobilitat al barri d'Horta basat en el concepte de les superilles. Les superilles, que pot sonar una paraula rara, no deixa de ser el conjunt de peces de la ciutat que la composen en el seu conjunt i que es poden entendre com que una a una tenen uns criteris de mobilitat, unes necessitats de mobilitat pròpies. El nostre barri, a l'Horta, doncs, és un d'aquests barris que conformen clarament una d'aquestes illes de mobilitat. Doncs tenim el marc d'aquesta illa molt ben definit per lo que és l'Avinguda de l'Estatut, el carrer Lisboa et Tajo, pel que és el Passeig de Fari Puig, Passeig Universal, i pel que és la Ronda de Dalt, el passeig de Vall d'Aura. Tot el que queda dins d'aquest espai és el que podríem considerar aquesta illa, superilla de mobilitat d'Horta. Per tal de poder avançar en aquesta feina i atenent a que teníem aquests estudis previs de mobilitat, des de l'àrea d'Ecologia, Urbanisme i Mobilitat s'ha doncs, treballat amb un document de diagnosi que és el que després de la cita que vam fer pel pla d'actuació i on vam presentar aquesta voluntat d'estudiar aquest pla de mobilitat, doncs per fi tenim un extens document que entenem, bueno, entenem no, que hem de compartir amb tota la ciutadania per poder, a partir d'aquest treball conjunt, doncs, avaluar quines són les necessitats més concretes i quin és el pla de treball i objectius que ens podem marcar per donar solucions a la mobilitat, ja sigui de les persones com dels vehicles, en el nostre barri. Per això la intenció d'avui és, tal com hem parlat en la comissió de seguiment, doncs que d'aquest Consell de Barri es posi a treballar, com ja ho ha fet altres vegades, com ho va fer quan es va haver de definir la plaça Eivissa, que es va treballar també d'una manera participada i amb uns resultats
bastant satisfactoris. Òbviament no a tothom li agradarà el resultat final, però sí que n'hi ha un ampli consens i una satisfacció bastant generalitzada. Doncs de la mateixa manera volem treballar també aquest pla de mobilitat. Per tant, volem constituir doncs un grup de treball que doni inici a aquesta feina, que pugui revisar aquest document inicial de diagnosi i que plantegi quina és la manera de continuar treballant i de presentar-ho a la resta de veïns i veïnes per poder seguir aportant. Per tant, bueno, la Roser ja ho vam estar parlant a la comissió de seguiment i el que volíem era constituir doncs aquest grup de treball en el que considerem que hauria d'estar de sortida segur doncs la coordinadora d'entitats, associació de veïns, els membres de la comissió de seguiment del Consell de Barri que considerem que han d'estar, i també volíem que estiguessin doncs actors importants pel que fa a la mobilitat i al dia a dia i la quotidianitat del nostre barri. Per tant, entenem que haurem de convidar a participar a les associacions, a les AMPAs de les escoles del districte, que haurem de convidar a participar a les entitats d'educació del lleure, o sigui, del lleure educatiu també del districte, i als centres esportius que també apleguen bona part de la mobilitat interna del barri. I per tant, doncs, esperem que aquest sigui el punt d'inici i que en els propers Consells de Barri podem anar donant novetats de com avancem en aquesta feina. I ara sí, de cas sí que obriríem un torn de paraula per si algú de vosaltres volgués fer-nos partícip d'alguna qüestió. Bueno, està clar que la comissió de seguiment ja s'ho ha anat parlant i que és un tema que ja estava a l'espera que ens poséssim a treballar, per tant, mans a la feina, com diu el Sebas, que crec que és l'important. Exacte. Bé, l'altre punt que us volia comentar és un altre procés participatiu important que haurem d'engegar i que hem d'engegar pràcticament de manera immediata en els propers dies. Derivat de la normativa sobre les terrasses de la ciutat de Barcelona, doncs, el govern actual ha hagut de posar-se mans a la feina i trobar la solució en molts dels espais de la ciutat per tal de que o les terrasses no envaeixin la totalitat de l'espai públic o que aquestes no desapareguin del tot, fins i tot. Perquè la normativa actual doncs, dificultava molt també doncs que n'hi hagués un ordre lògic i coherent en el que és l'ús de l'espai públic per part de les terrasses. Nosaltres en el nostre districte, en principi com a primer espai, tenim la plaça Eivissa i entorns com un espai d'ordenació singular. Diem plaça Eivissa i entorns i ens referim a la plaça Eivissa, a la part de la plaça. L'altre espai seria plaça Eivissa al costat del carrer Horta, la part del quiosc, i l'altre espai a regular, que també li diem entorn de la plaça Eivissa, és el carrer Pere Pau, on també n'hi ha algunes terrasses. Doncs, tenint en compte aquests tres espais, el que volem és, per poder mantenir l'activitat econòmica d'aquests espais i per poder ser regulada de manera que sigui doncs, consensuada amb els veïns i veïnes i amb els propis comerciants, els propis restauradors, doncs iniciar un procés participatiu amb un document inicial que presentarem des del districte, amb una proposta d'ordenació i que portarem a compartir amb vosaltres. Sabem que els comerciants ens volen dir moltes coses sobre això, sabem també que l'Associació de Veïns té moltes coses a dir perquè des de la FAP ens han fet arribar tot aquest temps també la necessitat d'una correcta ordenació d'aquests espais i del temps d'ús d'aquests espais i bueno, era també anunciar-vos que en els propers dies iniciarem aquests contactes amb els restauradors de la zona i el gremi de restauració que també ens ha demanat de participar d'aquests processos participatius i amb els actors de la pròpia plaça, com són en aquest cas la pròpia associació de veïns i la resta d'entitats que tenen activitat pròpia a la plaça, que no són gaires, però bueno, el Consell de Joventut també, que tenen la seva ubicació allà, doncs també podria ser un dels sectors que hi participin en aquest procés participatiu. En els propers dies també us informarem de les dates per les trobades i
tornarem a passar comptes en aquest Consell de Barri, en la seva comissió de seguiment, de com ha anat aquest procés. Sí, de fet, hi ha un parell de veïns que han demanat intervenció precisament sobre aquests punts. Tenim a la Maria Rosa Graell, que demanava el tema de l'ordenació de terrasses i horaris. Si et passaran el micro, no sé qui. Vale. Sí. Digues, bueno. Com que estem gravant, digues el teu nom i l'entitat, sisplau. Se'm sent ara? Sí. Sí. Maria Rosa Graell. De l'Associació de Veïns d'Horta i a més veïna de la plaça Eivissa. O sigui que és partida doble. Una cosa, jo que volia dir que em sembla que estem, com diria la paraula? Ara no em surt la paraula exacta. Dilatat, potser. Molt de temps sobre el mateix tema. Perquè això de l'ordenament de les terrasses, etc, etc, a la Federació de Barcelona, la FAB, es va tenir una reunió l'any passat amb una gran concentració de nivell de tot per Barcelona, una quantitat enorme d'associacions de veïns representant a tot, o que és, diguéssim, a nivell de tot Barcelona. Hi ha puestos que veritablement estaria a coordinar molt la qüestió de la invasió pública, perquè hi havia carrers, barris com Poble Sec, Rosa, etcètera, Rosa, etcètera. Fes així, amb el micro, que si així, no se't sent. Millor? Vale. Barris com Poble Sec, etcètera, molts barris de Barcelona, que hi havia preocupació per la que se'n veia molt l'espai públic. Però una de les coses que es tindria que entendre, què és el que preocupa més al veí de Barcelona, és el compliment dels horaris i el descans. Això es va entendre molt perfectament a nivell de federació, d'associacions i de tot Barcelona, que és el que és més important. Perquè mira, si es té una taula més o una taula menys, si no molesta, vull dir que no treu espai, perquè també s'ha de mirar que no s'ha de treure espai, vale. Però el que no es pot consentir veritablement és que els veïns no puguem descansar a la nit per la falta de compliment dels corresponents establiments. O sigui, jo entenc molt bé que ells s'han de guanyar la vida, i és molt normal, perquè si jo tingués un negoci d'aquests també voldria guanyar. Però mai, mai s'ha de mirar de fer un bé que trepitgi el dels altres. O sigui, hem de mirar de consensuar les dues coses. Que ells tinguin el seu negoci, es pugui guanyar la vida, però els horaris es tindria que complir. I no es compleixen. Ni els feu complir, que sou vosaltres els que heu de mirar de fer complir. Perquè llavors, a part de que s'està... els pares se senten allà, ara vindrà l'estiu. Per això a mi m'ha preocupat una mica, que diu, bueno, ja ho estem treballant, què treballarem? Mig any més? 3 mesos, 4 mesos, què? Les solucions les volem que siguin ara bé l'estiu, les finestres s'obren. Els pares baixen amb els nens a la plaça Eivissa, que és una gosada des de que tenim la plaça Eivissa nova, els nens el que disfruten els petits a la tarda, escolta, hi ha un xivarri, una cosa que és bonica, està disfrutant la plaça Eivissa, però d'això que a les 11 de la nit els pares se sentin allà a prendre el cafetó, la cerveseta, i els nens juguin a pilota, però hi ha nens que són petitots amb una pilota de goma, això són els del migdia, però a la nit són pilotes grosses que retumben. I els pares estan molt aixecadets i els nanos jugant fins a les 12. És de cridar la Guàrdia Urbana no ve, eh? Ah, tens de dir-ho. Què vol dir-ho? És que teniu que estar enganxats sempre amb el telèfon. Jo crec que és una circumstància que és molt important que tingueu a veure, que allà on hagi soroll ha d'haver vigilància. Tant pel bé dels restauradors, que ells tenen el seu dret, però nosaltres, com a veïns i com a ciutadans, també tenim el nostre. Bueno, no sé si m'he explicat prou bé, però suposo que sí. Gràcies, Rosa. També la Maria Àngel Saló i Encarna Cabedo
estaven demanant parlar sobre aquest tema, que posava bars i motos. Les motos, si us sembla, les deixem per després i parlem dels bars. Del Pere Pau. Carrer Pere Pau. Hi ha 5 bars, i n'hi ha un, i el que passa que els pares estan a dintre menjant i els crios jugant. Hi ha les portes, pom, cots de porta. El que dona el primer pis que visco jo, el menjador no s'hi pot estar, ni sents la tele, ni sents res. Què és el que s'ha de fer? Perquè és una vergonya. ¿Vale? I tots estem des de la plaça Eivissa, Pere Pau, són 5. Bueno, allà, el Pere Pau, que no tots es tanquen a la mateixa hora, però aquest sí. Que és el, no sé com se diu aquell ara. Com se diu aquell ara? Sí, el del Granota i l'altre, que no sé com se diu. El 16. Aquest, sí. Vull dir que... ¿Vale? Jo no em vull allargar, me'n sentiu? No em vull allargar perquè és el mateix que diuen les dues companyes. Que a l'estiu, doncs ara vindrà l'estiu i és el que passa. La gent es posa en el mateix. Allà a veure alguna cosa, així que ho trobo molt bé, però tampoc tenen massa cuidado dels fills. I es posen a sota, juguen a pilota. Jo també vic amb un primer i també no es pot dormir ni descansar massa. Que ho comprenc tot jo, Però també es culpa una miqueta dels pares, que no passen cuidado amb els fills, També jo també he tingut fills, però també tens que vigilar-los una mica. Pues ja està, ja ho he dit tot perquè repeteixo el mateix. Gràcies. Després tornem amb lo de les motos, eh? Ho deixo apuntat. Mira, penseu una cosa, l'ordenança actual estableix uns espais que se li diu d'ordenació singular a cada districte. La nostra ordenació singular és plaça Eivissa i entorns, és a dir, plaça Eivissa i carrer Pere Pau. Aquestes ordenacions, segons ordenances, s'han d'aprovar amb una normativa específica i una normativa una normativa a part a cada districte. I això vol dir que ha de seguir un procés legislatiu independent a cada districte. Òbviament, quan nosaltres hem entrat i hem començat a fer les ordenacions singulars, doncs és cert que el nostre districte sí que tenim aquest focus que produeix cert soroll i certes molèsties, però igual que amb altres qüestions hem hagut de començar per el més urgent, doncs s'ha hagut de començar per districtes que tenen problemes molt relacionats amb pel fet d'estar al centre de la ciutat, districtes que tenen problemes molt greus de soroll i de terrasses, que llavors les seves ordenacions singulars s'han aprovat abans. No? Llavors, ara, òbviament, nosaltres des del districte continuem posant la nostra ordenació singular sobre la taula perquè s'aprovi el més aviat possible, però des de ciutat, doncs, igual que el districte d'Horta-Guinardó es prioritzarà pels temes d'accessibilitat, per exemple, perquè tenim molts pendents al districte, doncs pels temes de soroll i de terrasses es prioritzen altres districtes que tenen problemes més greus que el nostre. Però això no vol dir que la nostra ordenació singular està aquí ara mateix i la comencem a fer el més aviat possible. Llavors, durant tot el període de tramitació d'aquesta normativa és quan obrim el període de participació per veure, sobretot, quantes cadires, quantes taules quedaran perquè hi hagi un equilibri entre l'ocupació de l'espai públic i el negoci que puguin fer els locals i restaurants, tant els que hi ha com els potencials que puguin obrir, que això és molt important, o sigui, no pel fet de... l'ordenació singular regula tot l'espai, no només el que hi ha ara, precisament per deixar-ho a punt, per si hi hagués més negocis, doncs que això no impliqués tenir més soroll o més espai ocupat. Perquè realment el que hem de fer és repartir l'espai que tenim entre les diferents possibilitats de negoci, però sempre tenint molt en compte que el que prima és el descans dels veïns. Ara mateix, de diumenge a dijous, l'horari de terrasses és de 8 hores a les 12 de la nit, o sigui, des de les 8 del matí a les 12 de la nit, això diem entre els dies de cada dia, per així dir-ho, no? Doncs hi ha permís perquè sigui fins a les 12 de la nit i, en canvi, divendres i vigílies de festiu és una hora més, és fins la 1.
Vale? Doncs aquesta és la normativa actual i el nostre deure, efectivament, és fer-la complir i que més enllà d'aquest horari no hi hagi soroll a les terrasses. I a més, no només amb l'horari, sinó amb la distribució de les cadires, que per exemple el 16, no? Doncs, hi ha un pati interior que dona més soroll a uns edificis determinats, doncs intentarem que això es mitigui amb una ordenació diferent, no? que tingui en compte tot el carrer. Però precisament per fer aquesta aprovació, doncs necessitem que els veïns estiguin d'acord amb aquesta distribució i llavors poder-la aprovar amb la resta de grups polítics. I en aquest procés, doncs esperem que sigui el més aviat possible. Independentment de l'aprovació de l'ordenança i de l'aprovació de la nostra ordenació singular, el que és el nostre deure és vetllar pel compliment d'aquests horaris. I això, doncs hi estem a sobre, no només amb Guàrdia Urbana, sinó com que aquest és un problema que s'ha detectat a molts punts de la ciutat, hem incrementat el personal a partir de plans d'ocupació amb la figura del que diem agents cívics, perquè com que la Guàrdia Urbana no arriba a tot arreu, perquè tenim doncs, diferents qüestions de convivència, i a més no totes són qüestions que han de ser adreçades de forma policial, doncs simplement qüestions de compliment d'ordenança o d'informació d'una determinada norma es poden fer amb un altre tipus de personal, doncs ara ho incrementarem amb aquests agents cívics que n'hi hauran distribuïts per tot Barcelona. I a més, no només distribuïts per districtes, diguem, per fer diferents tasques genèriques, sinó que hi hauran agents cívics especialment encarregats de vetllar pel compliment de la normativa de terrasses, perquè és una qüestió que evidentment doncs, surt aquí, però en surt a diferents consells de barri de tota la ciutat, perquè és una qüestió que és necessari regular per millorar la convivència. No sé si vols afegir alguna coseta més. Vale. Rapidet. Espera, que et passin el micro, Rosa. Un moment, que et passin el micro, que si no, no se't sentirà, Rosa. A l'horari aquest que dieu fins a les 12, vol dir a les 12 recollit. Sí. Perquè saps què passa? Sí. Que no és així. A les 12 es comença a recollir o encara allarguen fins a les 12:30 perquè queden una o dues meses i no sé què. O sigui que això de que els dies diaris, és que és això, només que tinguéssim un compliment, ells podrien guanyar-se la vida i els veïns podríem descansar. Però és que no és a les 12, és a les 12:30 que estan recollint, i a la 1, i al revés, el divendres i el dissabte, pues, és equiparable això, sempre allargant i no complint l'hora. I d'això cívics ja ho van fer una vegada, jo no sé si aquesta vegada serà igual, que feien allò que passaven i que els deien que heu de complir, heu de mirar i de tot això. I perdoneu, una palabra muy sencilla, se lo pasan por el forro. Sí, no, molt d'acord. Eh? L'horari vol dir que en aquesta hora han d'haver recollit. O sigui, i aquesta és la qüestió que s'ha de vigilar. En aquest cas, els agents cívics no només faran tasca d'informació, sinó que són, o sigui, estem parlant d'agents dependents de la Guàrdia Urbana, que en tot cas, si hi hagués conflicte, etc., poden arribar on la Guàrdia Urbana no ens arriba perquè no tenim prou efectius, o de fet hi ha qüestions que són més adequades que adreci la policia, qüestions més purament securitàries, on és més necessari que estiguem emprant els recursos de Guàrdia Urbana, però aquests agents cívics poden dependre, o sigui, de fet dependran de Guàrdia Urbana per poder tenir també, o sigui, no seran merament uns agents informadors, sinó que poden explicar o donar part de que hi ha una conducta que està incomplint alguna ordenança. En cas de que fos necessari, no seran únicament informadors. Doncs, si us sembla, passem al següent punt, que és la informació sobre la finca de plaça Eivissa, la casa Giol. Bueno, com sabeu, aquest espai és un espai que està molt reivindicat pel districte, pel barri, per poder fer-hi algun tipus d'activitats que serveixi de cara a les entitats del barri.
En aquest cas, ja ho hem comentat altres vegades, és un espai molt petit, diguem, com a equipament, té unes determinades limitacions, però el que el fa molt adient per l'ús ciutadà és la seva localització, que està just a plaça Eivissa, doncs ja sabeu, un espai doncs molt adequat per utilitzar per les entitats. Des del principi hem intentat buscar primer el propietari, no?, per veure en quin estat es trobava aquesta propietat, també per complir amb totes les qüestions patrimonials, però sobretot per establir algun tipus de tracte per poder utilitzar aquest espai com a lloc d'equipaments pel barri. Ara mateix, tot i que no està tancat, estem treballant amb un acord amb el propietari per poder disposar de la planta de l'edifici per a ús municipal. Llavors, quan tinguem aquest acord tancat i puguem disposar-hi, que no trigarem excessivament, doncs a partir d'aquí doncs decidirem una mica quins són els usos que li podem donar. Evidentment, amb tota la limitació que té l'espai, que parlem que no és un espai molt gran, però sí que podrem parlar que en un temps determinat podrem disposar d'aquest espai per a ús municipal amb un acord que estem intentant arribar amb el propietari. Jo no he vist paraules escrites. Sí, és veritat, hi ha una paraula escrita i hi havia algú més que aixecava la mà sobre aquest tema. El Sebastià volia parlar-ne i després una altra persona que ha aixecat la mà cap al fons, vale? Doncs sobre aquest tema. Hola, bona nit. Soc Sebastià Ribó, soc de la Societat de Veïns d'Horta i sí, efectivament volia parlar, però no del tema de Can Bani solament, sinó de treure els tres locals que ja fa molt de temps que estem reivindicant, els tres edificis, diguem. Un seria Can Banis, la veritat és que m'alegra moltíssim sentir això que esteu dient. La llàstima és que no parleu només de planta baixa. Estaria bé que fos tot l'edifici. Això seria estupendo, perquè el sòtanus també té, tinc entès. Planta baixa i sòtanus. Bueno, si es pogués aconseguir tot seria molt millor, perquè som un barri que realment ens fa falta espais públics. I tenim aquest centre cívic, que és una meravella, però que és petitet, és molt petitet. Després també, potser no seria el que heu parlat a Can Banis, però sí que seria lligat, parlarien de la Torre del Moro i donar-vos una informació nova de la Torre del Moro, i és que sembla ser que la mateixa gent que en aquest moment l'està utilitzant, que són els que tenen ferralla, tenen problemes. Sebas, si et sembla, sí, ho deixem per després, perquè hi ha paraules sobre el tema de Can Banis. D'acord, sí? Cap problema. I així parlem ara només de Can Banis. M'ho recordava el gerent, les dues plantes que podrem utilitzar són 800 i pico metres, que no són 800 i pico metres quadrats, que no és cap meravella, però no està gens malament. Així que anem pensant, no?, doncs quin ús li podrem donar a aquests 800 i pico metres en un espai de tanta centralitat com és plaça Eivissa. Bona tarda, em dic Ramon Marí, soc veí del barri. I voldria saber, quan parleu de Can Giol, quina és la casa ocupa aquesta que hi ha, i com es preveu de treure la gent d'allà? Perquè dieu de no sé, d'aprofitar-ho per al barri, així molt bé, però qui els treu d'allà? Hi ha més preguntes sobre aquest tema? Sí, que... Ah, era Terrassa, ho sento. Doncs responem Giol i parlem de Terrasses, perdona, no t'he vist. Ah, vale. Sí. No, doncs sí. Sí. O sigui, el tema seria, arribat a aquest acord que estem treballant per aquest lloguer de la planta baixa més la soterrada, diguem-ne, soterrani,
Fet això, el propietari sí que presentaria una llicència per poder rehabilitar l'edifici i fer les obres pertinents per adequar-ho. Que això triga un temps, ara no sabria dir-te, però és un temps que de tramitació de llicència. Aleshores, mentre es tramita la llicència, està pensat que en simultani presenti un, judicialment, diguem-ne, una demanda de desnonament per poder, en el moment que donguem la llicència, també es pugui provocar el que el jutge autoritzi el buidar l'edifici dels ocupants. No sé si m'explico. Anirien aquests dos passos en simultani i treballarien conjuntament perquè en aquell moment ells comencen a treballar i nosaltres també fem un projecte doncs, de l'espai a l'ús que pugui tenir. Però ho ha de promoure el propietari. Doncs si no hi ha més preguntes de Can Banis, perdona, la intervenció que tenies de terrasses, disculpa. Espera, que t'arribarà el micro, que si no, no se't sentirà a la gravació. Ni a l'acte. A nom de l'Associació de Comerciants de l'Eix del Mal, bueno, ja ens vam presentar l'últim cop, ens seguim insistint. No se'ns ha convidat encara a cap lloc, però bueno, ja ens presentarem oficialment quan toqui. Un moment, que m'ha de gravar. A veure. Volíem preguntar, al barri d'Horta, el tema de les llicències de restauració, de bars i restaurants, com funciona? Se'n donen o no se'n donen, ara per ara? Perquè teòricament de bars no se'n donaven de llicències fa uns anys i ara de cop i volta han tancat, per exemple, la taverna aquella del Peques, per exemple. Què passarà amb... se'n donen o no se'n donen? Bars i restaurants, volem saber-ho. Bueno, si ens ho podeu contestar, ja està. Moltes gràcies. Bueno, de fet, com a eix comercial, si voleu, podem fer una trobada específica i en parlem més a fons, vale? O sigui, tant del tema de les llicències com de l'ordenació de les terrasses. O sigui, avui ara comencem el procés i anunciàvem, no, aquesta ordenació singular que acabarà amb una legislació pròpia per poder-la aprovar. El tema de les llicències, no estan congelades les llicències de, o sigui, no hi ha cap moratòria les llicències de bars i restaurants. El que sí que hi ha, en funció de on es demani i de les mides del local, del tipus de carrer, es pot donar o no, perquè hi ha un pla d'usos, del barri, un pla d'usos d'Horta, que estableix quines són les condicions per poder donar o no una llicència. Vull dir, no hi ha una moratòria, però sí que hi ha unes condicions, amb la qual sí que és possible que un local demani per obrir en un determinat espai i no se li concedeixi, però això no vol dir que no se'n donin de llicències, sinó que es poden donar en un altre espai. Però bueno, si després... perquè vale, ens heu deixat el correu, doncs si us sembla us contactem i des del districte doncs parlem més a fons d'aquest tema. Sí? Molt bé. Doncs ara que hem acabat amb el tema de Casa Giol, passaríem al torn obert de paraules. Jo millor començaria amb els temes de la gent que ha parlat, que han quedat pendents, el tema de les motos i els altres temes que volies comentar, Sebas. Si us sembla, comenceu vosaltres. Us passaran el micro. A veure, a davant del carrer Pere Pau és semipeatonal, no? I tot el tros que és per passar els peatons estan plens de motos. Els caps de setmana i tothom la deixa com vol. Jo, si és menys, que si pugui posar les motos, però que tinguin alguna regulació de posar-les d'alguna manera. Perquè la gent a vegades va gent gran en cadira de rodes i tot, i han d'anar com si anessin a entrar a la porteria de davant perquè no poden ni passar. A veure què és el que s'ha de fer amb això. El dissabte a vegades 20. I 25 l'altre dia n'hi havia. 25 en un espai d'un... Sent, nosaltres, Jesús Coromines, Carme, Roig, som veïns... Ai, perdó, som veïns i hi ha 25 i tenim fotografies inclús, eh? Hem fet fotografies perquè, esclar, és evident. Nosaltres, allò es va cedir per una vial. A mi, m'explicareu el que és una vial, si hi ha més motos que persones que puguin passar,
No crec que sigui gaire vial. Amb aquest aspecte, eh? Bueno, totalment d'acord. Les motos, penseu que Barcelona és de les ciutats europees amb més motos i això s'ha de regular, però això no vol dir que puguin aparcar allà on volen i menys encara els espais peatonals. Les voreres i els espais peatonals són per la gent que camina, no són per les motos. Amb la qual cosa, això no és una qüestió senzilla. Tenim en aquesta ciutat més de 300.000 motos, amb la qual cosa, regular tot això doncs no és fàcil. Abans, quan deia que no tenim guàrdia urbana per tot, no? Doncs ens passa amb moltes d'aquestes qüestions. El que farem és, si hi ha un problema específic al carrer Pere Pau, doncs fer una, diguem, que Guàrdia Urbana pugui estar-hi més atenta perquè les motos no envaeixin l'espai peatonal que s'ha de destinar majoritàriament als vianants. A veure, jo també sí, volia dir... A veure, jo també, nosaltres volíem dir que teníem l'espai de davant de casa, que era de la finca, ens van fer cedir, quan van fer el carrer de Zapatero, que va fer el carrer Pere Pau, estem al costat mateix de l'Ateneu, per Vial, ens va fer cedir el terreny, ens va fer cedir i ens va fer anar al notari. Vam tindre que pagar els diners del notari per poder-ho donar-ho. Nosaltres aparquem a casa, el cotxe sempre està al gual, hi ha tres guals al carrer Pere Pau, tres. Dels tres sempre estan ocupats, a la qual cosa el que va a la caixa, el que va a la bodegueta, el que va al bar, el que va allà on sigui. Estic d'acord que si hi ha un veí que té de fer carga i descarga, nosaltres no diem res, però hi ha cotxes que estan tres hores aparcats allà. Nosaltres, la nostra filla, ha fet tard tres vegades o quatre a la feina i a buscar les criatures. I quan venen, encara estan enfadats perquè pitem perquè vinguin, i encara s'enfaden o el maltracten. El meu marit, més d'una vegada, com que és una persona gran, el maltracten. Gent jove, amb molta potència. No tothom és així. Hi ha gent que diu, perdoni, he anat un moment, però molts, encara s'enfaden, o sigui que nosaltres paguem. Truquem a la Guàrdia Urbana, truquem a la Guàrdia Urbana, tarda de 15 a 30 minuts a vindre. Si a 4:45 vas a buscar el cotxe per anar a buscar la criatura, bé, a 4:45 les nenes van lluny, és impossible arribar-hi. Més d'una vegada hem tingut d'agafar un taxi, o sigui que jo també ho dic. Quan els bars, aquests bars que diem, si tenen llicència per 6 taules, tindrien que tindre 24 cadires. Doncs en tenen 35. Què vol dir? Que a cada taula, en lloc de posar-hi 4 o 5 o 6 persones, n'hi ha 8 i 10. Enxamplen tant el lloc que no deixen passar els vianants pel Pere Pau. No pots passar. O sigui, el que és el bar aquest de la Granota, és impossible passar. Impossible. O sigui que això, jo crec que es té a veure d'això. Gràcies. Sí, doncs, Sebas, sisplau. Bueno, segueixo amb el que estava una mica comentant. A part de Can Banis, hi ha la Torre del Moro, que ja sabeu que fa molt de temps que estem dient que està protegida, està catalogada, i que està molt malament. Pues ara, segons ens comenten, la gent que ho està utilitzant per la ferralla, sembla ser que ells mateixos estan dient que se'ls cau el sostre a sobre. Això ens preocupa més encara. Hauríeu de mirar-ho, o vosaltres, o bombers, o qui sigui, aviam si és que realment està molt malament i si s'hauria de precintar o s'hauria de fer alguna cosa. I, evidentment, seguir tramitant per recuperar-ho pel barri. Això també és una cosa que ens agradaria saber, perquè estem parlant de la Torre del Moro o de Can Banis des de fa molt de temps. Quan a Can Banis ja veiem que sí que hi ha hagut un treball fet. A la Torre del Moro no sabem exactament què s'ha fet. I ens agradaria saber, perquè des de fa 3 o 4 grups municipals anteriors sempre se'ns està dient que sí, que s'està a sobre, que tal, que qual. Però mai sabem a on,
on estem, si s'ha denunciat, si no s'ha denunciat, si se'ls obliga a rehabilitar com tenen que fer el seu edifici, etc, etc. Això no, mai sabem a quin punt estem. I després l'altre tema és el de on hi ha el local del CJD, a Plaça Eivissa també. Uns locals que es van donar per herència i que els fruits d'aquest local tenien que ser per la cultura. Aquests locals es van donar a la Diputació de Barcelona, si no estic errat, i com que en aquell moment qui portava el tema de finques de la Diputació de Barcelona era la Caixa de Tarragona, perdó, la Caixa de Catalunya, són, de fet, els amos d'aquests locals. Tinc el registre de la propietat, hem demanat el registre de propietat, i realment encara ara és Caixa de Catalunya els amos d'aquests locals. Uns locals i uns pisos que, si no m'equivoco, només n'hi ha un d'utilitzat, només un hi està vivint una persona, els altres hi ha una família, els altres hi ha el CJD i alguns estan ocupats per joves. El que ens agradaria és que tot aquest edifici, que no està malament i que no és tan petit com el de l'altre de Plaça Eivissa, de Can Manis, es pogués realment utilitzar pel barri. I segur que en el moment que estem i tal com està l'edifici, Caixa de Catalunya tampoc deu tindre massa interès en conservar-lo, perquè no és... està molt fumut i s'hauria de rehabilitar d'una manera important si és que el volen vendre. I clar, abans que el venguin a particulars perquè facin per dos duros i que el perdem, estaria molt bé que poguéssim utilitzar-lo. Aquí, hola. Amb els dos temes, amb el mateix ordre, diguem, Torre del Moro, nosaltres, quan vam arribar, també via associació de veïns i via diferents actors del barri, també coneixíem aquest estat de risc o no, i una de les primeres coses que vam fer és demanar ben bé quin és l'estat de risc, si és veritable o no. Nosaltres teníem com a ajuntament, una arrel de diverses inspeccions, em sembla que dues inspeccions, un informe que deia que no hi havia un risc molt, molt greu de que pogués caure la torre i que sí que hi havia algunes parts que havien caigut, però que el que seguia en peu, diguem, no era molt perillós. El que sí que veiem és que, com que aquest informe estava datat del novembre del 2014, vam demanar d'actualitzar-lo. En paral·lel, com que aquest és un edifici que és privat, s'ha anat instant a la propietat a que fes el manteniment i totes les actuacions necessàries. Sí que és cert que la propietat ens trasllada que no pot fer front al manteniment. Aquí també hi ha un debat paral·lel a aquest, més enllà de la Torre del Moro, que és com preservem el patrimoni dels barris i que no sigui només que l'Ajuntament el compra i el manté l'Ajuntament, perquè també hi ha d'haver... No tot el patrimoni pot ser municipal, o si no, patrimoni es perdrà pel camí. Per tant, veure ben bé com ho fem. En tot cas, hi ha hagut les dues coses, com a mínim, jo crec que dues requeriments a la propietat per posar al dia l'estat de la finca i en paral·lel aquesta actualització d'aquest informe de l'estat de la finca. Si la gent que treballa dins, diguem, us arriba que veuen més risc i això, ja ho tornem a demanar. Nosaltres vam contactar amb la propietat fa escasses setmanes, vull dir que estem a sobre del tema. Pel que fa al Consell de Joventut del districte, nosaltres vam estar mirant i sembla que ja no és de Caixa Catalunya, sinó que ha passat a la Sareb, amb tot el lío aquest de les caixes catalanes ha acabat caient en el Banco Malo. És possible que el registre encara no estigui registrat, que el cadastre encara no consti, que no dubto, diguem, de la documentació, però nosaltres el que vam mirar semblava que havia passat al banc dolent. És un tema que nosaltres vam parlar amb el Consell de Joventut com a actor que està allà des de fa més de 25 anys i que estem a sobre també. Però és difícil. Vam parlar des de l'Ajuntament s'ha fet un conveni amb la Sareb per la cessió de pisos propietat de la Sareb per poder-los posar a disposició de la ciutadania en situació d'emergència habitacional i per tant, com que des d'Habitatge ja s'ha fet aquest contacte
perquè els pisos de la Sareb tinguin un retorn a la ciutadania, vam parlar també amb ells per veure si tenien alguna cosa amb plaça Eivissa 17. Però bueno, que estem a sobre, però encara no tenim, no? Així com Can Giol sí que hem pogut explicar novetats, amb plaça Eivissa 17 no. Si sembla, seguim... Però sobre aquest tema, concret, ha de ser? Que tenim moltes preguntes de gent que vol parlar. Sí, només dic que la Torre del Moro, que efectivament que és la nostra torre i molt important, i que és important, però també les persones són importants. I aquí tenim un problema important, perquè són unes persones que viuen aquí, que viuen molt malament, de ferralla. Llavors, només això, no? Que sabem que tenim problemes amb les pedres, però amb les persones. I que bueno, doncs, entre totes i tots ens trencarem les banyes per també resoldre aquests problemes. Ja està. De fet, com que la pregunta era molt urbanística, respon urbanísticament. Nosaltres també vam contactar amb serveis socials perquè són qui hauria de fer aquest acompanyament. En tot cas, crec que no hi viu ningú a la torre, sinó que el que hi ha és un espai de treball i d'acumulació de ferralla i això. Per tant, no és que hi visquin, sinó que hi treballen. Però bueno, en tot cas, que estem a sobre del tema amb les dues derivades. Com que la pregunta era molt per la part de la totxana o la pedra, diguem, hem respost per aquí, però que també estem a sobre, de, òbviament, de la importància que tenen les persones que hi ha a dins, molt més enllà del patrimoni o de la pedra. Us proposem seguir amb l'ordre de les persones que us heu apuntat, que heu fet l'esforç de redactar les preguntes i així. Les acumulem d'unes quantes en unes quantes i anem fent respostes, si us sembla. Doncs el Joan Termes ens vol parlar d'un tema, d'una conferència a Can Mariner. En teatres. No, ja que m'ha citat el de la conferència a Can Mariner, començaré per aquí. El dilluns dia 30, dintre del cicle que l'Associació de Veïns organitza a la Biblioteca de Can Mariner, doncs tenim una conferència que jo diria extraordinària, perquè es remunta a una història que va començar fa 6 o 7 anys en el districte d'Horta-Guinardó, a la seu del districte, en què allà es va passar precisament el documental de l'epopeia del Winnipeg i va ser convocada perquè anés a veure el documental i assistir a la conferència i el que es va fer allà, i va ser molt interessant. Jo llavors he recuperat la memòria d'aquest esdeveniment per portar-lo a la Biblioteca de Can Mariner. I llavors vaig invitar el senyor Dávalos, que era el que portava el tema, i ell molt gustosament ha vingut a col·laborar. Per tant, a part de passar el documental de l'Odissea del Winnipeg, doncs es farà una conferència explicant un tema que, mira per bon, no passa mai d'actualitat, que és el tema dels refugiats. En aquella vegada eren espanyols i ara ja sabem que són altra gent, però que estan en aquelles mateixes condicions. Per tant, el temps passa, però les coses no canvien. Per tant, entenc que és un tema molt interessant i des d'aquí aprofito l'ocasió per convidar a tot el que vulgui vindre aquest dia. Si em permeteu, dit això, passo a una nota que he portat, perquè, sense abandonar el tema de la cultura, doncs jo, com a vocal de Patrimoni Històric i Cultura de l'Associació Veïns, volia explicar les següents preguntes i fer les següents propostes. Primer, en el districte d'Horta-Guinardó hi manquen espais museístics municipals. Aclareixo, municipals vol dir que són propietat del municipi i gestionats pel municipi, o que el municipi delega en alguna entitat, però són propietat municipal. No en tenim cap en el districte d'Horta-Guinardó, ja no dic d'Horta. I tenim patrimoni i no tenim museu. La proposta, a fi d'aconseguir un espai dins d'Horta, podria ser aconseguir la titularitat municipal de l'edifici ruïnós de la Torre del Moro, que abans el meu company ha citat. I una vegada restaurat, tindríem un espai per dedicar-lo al Museu de Bugaderes,
o bé de la vinculació d'Horta amb el cinema, com per exemple, conservar el legat de la senyora Elvira Cirera Bonet, dels objectes personals de la protagonista de Lo que el viento se llevó, Vivien Leitch, que seria donat per ella. Així com altres temes referent a oficis de les dones d'Horta, podria ser un museu dedicat a la dona. Segon, dins del patrimoni immaterial d'Horta, tenim un deute amb la història del tramvia, pioner que ho va ser d'un mitjà de transport que incidí molt decisivament en el desenvolupament del poble d'Horta. Per tant, voldríem que se li dediqués un monument i una plaça en el lloc proposat per l'associació. Vull fer un incís. Abans de l'agregació del poble d'Horta a la ciutat de Barcelona, hi havia un carrer que es deia el carrer del tramvia. Avui ha desaparegut el nom, no el carrer. Per tant, seria diguem, tornar a donar nom a un indret que portés el nom del tramvia. També, tercer, tampoc no podem deixar de commemorar l'arribada del metro a Horta, que el mes d'octubre de l'any que ve en farà 50. I aprofitar la benentesa, i aquí ve una part reivindicativa del tema, que no podia faltar, per posar al dia les mancances d'accessibilitat que presenta la línia. Vull dir que no solament és de tirar coets, sinó també fer les coses com manen. No? Quart punt, i per no allargar-me més, voldria una vegada més reivindicar les restes del patrimoni arqueològic i d'altres edificis que tenim a Horta. I al dir altres edificis, hi ha un edifici que ningú ha mencionat, almenys aquí, que és l'edifici de la Telefònica. Això n'hauríem de parlar un dia extensament. A l'edifici de Telefònica, passem a Margall, carrer Llobregós. M'explico? Els que ja saben de què va, ja saben de què els parlo. Però perquè el tema un dia es porti aquí amb un debat públic, s'hauria d'explicar com està el tema. D'aquestes qüestions, moltes d'aquestes qüestions ja les hem tractat anteriorment. Però davant de la manca de resposta oficial, és per això que una vegada més, i les que facin falta, aquesta vocalia i l'associació la reivindicarà. Com sempre, resto a la vostra disposició un escrividor. Merci, Joan. El Josep Sala Fernández. Sí, bona tarda. Jo parlo sobre lo de l'autobús d'allà del Passeig Maragall, que fa un any que ens la van treure de puesto i allà posa parada anul·lada, no tenim horaris, no tenim res. Ens l'han posat un carrer més avall i els altres, els cotxes s'aparquen, el posto no tenen que aparcar. Voldríem saber fins quan estarà aquesta parada en el seu posto, perquè no crec que costi tant tirar aquella pedra enrere. De la mateixa manera que la van tirar endavant, la poden tirar altre cop enrere i posar-nos l'horari en marxa. Perdoni, com que hi havia tant de soroll, no he sentit bé quina era la demanda. La demanda és que la parada de l'autobús, la plataforma de la parada. Sí, la plataforma. Sí. Ens la van retirar i ens la van posar metres més avall perquè poguessin fer les obres del Condis. Vale. D'on hi havia l'antic Cine Dante. Llavors, això ha passat. El temps, i aquí s'ha acabat. Els cotxes aparquen allà i aquí no s'ha mogut la parada i no tenim la parada que ens marqui a quina hora ens ve el bus, el 45, el 39 i el 19. Vale. Jo voldria saber a veure què és això. No és contestar. Si té... Una qüestió a afegir, una demanda sobre aquest tema. Jo tinc un escrit de TMB en el qual vam reclamar... Puc parlar d'això ara o no? Sí, sí. Sí. Bueno, pues, vam fer un escrit fa un temps a TMB sobre aquest assumpte. Jo tinc la resposta. Fa un temps? Quant de temps? Tres mesos.
i ens diuen que la plataforma quedarà situada en el lloc que està posada ara. L'únic que s'ha de fer és canviar el pal electrònic en el qual indica l'arribada dels autobusos, posar-lo al seu puesto. És l'únic que faran no sé quan. Doncs el Joan Antoni Romero, sobre el tema de l'enllumenat a Feliu Codina. Sí, hola, bona tarda. Mira, és que fa ja bastants dies que el carrer Feliu Codina, des d'aquí fins a Chapí, a la nit queda fosc. No sé si és que s'ha fos les bombetes totes, no sé què passa, però està fosc completament. No sé qui és de trucar, si sou vosaltres, o haig de trucar jo a Endesa, o a qui sigui, no ho sé. Volia saber-ho. Molt bé. Després, no, sí, no. Volia... Hi havia una altra pregunta, oi? Sí, volia dir una altra cosa. Heu fet peatonal el carrer, la baixada de la combinació, fins al carrer Horta, i jo penso que allà hi falta uns pilots metàl·lics d'aquests per fer una mica com de cera. Perquè allà aparquen furgonetes o aparca cotxe ara. Per allà es baixa amb cotxe i algun dia hi haurà algun problema. A part, que la gent que baixa, només ara hi ha un pas peatonal per creuar el carrer Horta. I la gent passa pels dos costats. I allà no hi ha cap semàfor i algun dia, quan tombes cap al carrer Horta, pot haver algun problema. No sé si heu pensat en això o no. Pregunto. D'acord. La següent pregunta seria de la senyora Elena Sala. Aquí. Faci les tres seguides, les tres que ha apuntat. Sí. Bueno, yo vivo en la calle, ¿se oye? No sé. Sí. Vivo en la calle Congreso con doctor Retamendi y ahí, bueno, si saben, está el colegio de la Salle Horta y es horrible las caquitas de los perros que llegan a ver, porque yo creo que todo el mundo lleva a los perros ahí, porque es que no es normal. Es un colegio, es el colegio que van los niños con las ruedecitas, con las mochilas. Això és boicot. No volen que fem el Consell de Barri avui. No interessa. Bueno, y eso, y es comunicarlo porque llevamos muchos años, es que no sé, llevamos muchos años y bueno, es que no sabemos qué hacer ya, no sé, ya digo, llevan los perritos y los sueltan y todo lo que es esa manzana, pues esa manzana y es un colegio. A ver, yo también pertenezco a la Asociación de Padres del Colegio de la Salle y es que no sé. Sabemos qué hacer, no. Yo he visto gente, le he llamado la atención y bueno, casi he tenido problemas personales con ellos. Y yo tengo perro y mis hijos están educados y es que, ¿qué tenemos que hacer con esto? Luego también hay una señora que pasa y que le da de comer a las palomas y es insoportable. O sea, yo tengo el coche que lo tengo que llevar a lavar, cada dos días lo tengo que llevar a lavar. La señora va por la calle y todas las palomas van detrás. Si pasáis por ahí ya lo veréis, la persiguen. O sea, no sé. Si me decís que tengo que hacer, llamé y aún estoy esperando. Me dijeron que pasarían y la mujer la perseguí. Bueno, es horrible. O sea, no viene de su casa, viene de dos manzanas más para allí y lo echa en el colegio. O sea, estamos hablando de un colegio. A ver, por favor, que... Bueno, también había hecho otras cuestiones, lo de las motos. Me parece que está muy bien que haya muchas motos y que cada vez haya más, pero es que los que tenemos coche no podemos aparcar porque hay un montón de parkings para las motos. En todas las esquinas han puesto este año, bueno, yo qué sé, no sé cuántas decir, es una barbaridad. Si pasáis por ahí lo veréis y no podemos aparcar. Yo tengo tres coches, bueno, por diferentes motivos tengo tres coches y es que es imposible. A no ser que compre una plaza del ayuntamiento, claro, que seguro que es por eso, no sé. Y no sé cuál era la otra. No tenia altre. El Pere González,
També volia comentar un tema dels espais. Bueno, jo em repeteixo, però totalment, tot i que ha dit que no repetia els temes, perquè aquesta pregunta l'he fet 3 o 4 vegades, però com que no progressa això adequadament, la tornaré a fer. Visc aquí al carrer Salses, cada matí quan surts amb alegria i bon humor, el primer que et trobes és els que tenim vivenda unifamiliar i que dona al carrer directament els esglaons pixats, el fanal del costat pixat, l'arbre pixat, continues baixant pel carrer Salses, totes les cantonades pixades, les trobes de totes les formes, lineals, en supertaca, més gran, més petita, perquè passen diferents tipus de gossos. Sempre em dieu que s'està fent un plan d'espais que no sé què, però que això no... Porteu un any i jo no he vist res encara. Em sembla que des del Turó fins a Valldaura no hi ha cap pipicant. No pots dir a la gent, per què no aneu cap allà? Jo crec que en els 740 euros que pago de contribució a l'any, una part hauria d'estar una mica, no la solució total d'això, però un millorament. Perquè jo, al contrari, a la meva façana ofereixo ara les millors petúnies de tot el carrer i durant l'hivern els millors ciclàmens, que queda espectacular, i ofereixo a la ciutat, no només per nosaltres, sinó per tot el carrer. Total, el plan aquest, necessiteu tant de temps per fer un plan d'aquests? Perquè si no, jo vull ficar-me per col·laborar també al plan aquest. Gràcies. Vale, doncs mira, si us sembla, comencem per aquest tema al final. Doncs sí, porta temps avaluar tots els espais del districte. Pensa que tenim un districte molt gran, molt gran, amb molts barris amb problemes de neteja i amb molts barris on és necessari disposar d'espais d'esbarjo per gossos i d'espais on puguin anar a fer les seves necessitats. Tenim un espai públic justet, perquè som molta gent, molts usos, motos, terrasses, gossos, persones, i evidentment el que compta, el primer, han de ser l'espai pels veïns i veïnes. Però per fer tot això necessitem ordenar tots els usos que es donen a l'espai. El que estem fent per part del districte és avaluar quins són els espais on es troba més brutícia, perquè això vol dir que diguem, seran espais on majoritàriament la gent porta a passejar les seves mascotes, els seus gossos, i el que farem és fer una proposta de situació de pipicants també en funció de, diguem, d'aquest estudi que s'està fent, no per res, sinó perquè sigui el més útil possible, perquè si ens gastem diners en habilitar uns espais, doncs que siguin el més utilitzats possible per part de la població. Doncs primer s'ha de fer tota aquesta prospecció i llavors dissenyar els espais i fer la proposta. A part, l'ordenança el que contempla és una ordenança que va quedar aprovada del mandat anterior, però on, diguem, que no s'havia començat a aplicar, és també fer un espai, un gran espai d'esbarjo per gossos, com a mínim per districte. Aquí, com tenim un districte molt especial, diguem, que està partit en dos els 3 turons, doncs més aviat n'haurem de fer dos grans espais. Però a part d'aquests espais grans, el que necessitem són espais petits, també distribuïts pels diferents barris, perquè la gent els tingui a prop i així no s'embrutin els carrers. A part d'això, que creiem que és una bona eina per donar resposta a aquesta necessitat, òbviament les qüestions d'incivisme continuaran vigents. I tampoc no podem tenir, doncs, un guàrdia urbà per cada persona que passeja la seva mascota. Però el que hem de fer primer és proporcionar espais perquè aquest problema es minimitzi sense l'acció constant de la guàrdia urbana, que no té per què anar passejant darrere de cada persona que porta un gos, perquè té tasques més importants a fer. Llavors, a tots els districtes s'està seguint aquest procés. De fet, nosaltres hem tingut a 2 tècniques pentinant-se el districte de dalt a baix durant bastantes setmanes, perquè és una qüestió que
evidentment, doncs porta temps fer aquesta diagnosi i ara estem en procés de fer la proposta d'espais. Encantats de la seva oferta a col·laborar i de que ens regali ciclaments i petúnies durant tot l'any. Altres temes, mira, que també van lligats al tema de l'ús de l'espai públic. El tema dels aparcaments, abans dèiem que les motos no poden estar a les voreres, ni poden estar als espais peatonals, perquè aquests són espais fonamentalment per les persones. O sigui, la vorera per la gent, és així de senzill. Doncs les motos el que han de fer és baixar a la calçada i ha de ser aquest espai on tinguin les motos per aparcar. El que no pot ser és que l'espai públic estigui al servei no només dels cotxes que circulen, sinó també dels cotxes que han d'aparcar. Tenim un espai públic molt justet, som molta gent en aquesta ciutat i l'hem de destinar fonamentalment a les persones i pels cotxes quan circulen, evidentment, però fonamentalment per la gent. I les motos el que hem d'aconseguir és baixar-les de les voreres i el seu espai ha de ser la calçada. Sobre el tema de la plataforma i de la parada de bus, que efectivament està pendent, de fet ho comentava aquell senyor, queda per traslladar el pal de parada, però és una qüestió de la que estem a sobre i que esperem que estigui en breu. En tot cas, continuem apretant-hi. Sobre els temes que comentava el Joan dels espais museístics, doncs tant de bo poguéssim destinar la Torre del Moro a un espai de museu, no? O un espai per les bugaderes, que jo crec que en aquest barri doncs seria una qüestió important. De fet, el que no podem tenir és pressupost per anar comprant, no? Doncs tots els habitatges, i com explicava el Pau abans, el que ens hem d'assegurar és també de mecanismes de que els privats puguin conservar adequadament el patrimoni, no només a causa de l'acció pública, perquè si només es conserva el que compra l'administració, doncs estem fotuts. No tindrem, hi haurà molta part de patrimoni que no podrem conservar. En tot cas, doncs els espais que farem ara, que podrem aconseguir, no? anem pas a pas, els espais que ara podrem aconseguir a Can Banis, doncs són més espais guanyats pel barri, doncs esperem que allà s'hi puguin fer usos que decidirem entre tots els veïns i veïnes. Sobre el tema de l'homenatge i del necessari record a com ha arribat el transport públic i com el transport públic ha donat forma a la nostra ciutat, no? tant el tramvia antigament com a l'aniversari de l'arribada del metro. El tema del tramvia estem mirant, no? Doncs poder fer algun espai, algun monument que ho recordi, però que tingui un cost raonable, no? i que puguem fer-ho de manera senzilla. I sobre l'aniversari de l'arribada del metro a Horta, sí que hem posat en... És una activitat que hem compartit amb la Fundació de TMB. Sabeu que TMB, a part de la part operativa d'empresa, no? d'operació, d'operador públic de transport públic, doncs té també una fundació que es destina a activitats culturals. Per exemple, per citar-ne una, aquest cap de setmana és el ral·li d'autobusos clàssics, que és des de Barcelona a Caldes de Montbui. Són autobusos dels anys 50, fins i tot dels anys 30, no? Autobusos previs. Doncs aquestes activitats culturals de posar en valor el transport públic i de com aquest transport públic ha canviat la nostra ciutat, doncs els hi hem posat en coneixement de que seria necessari que pel 50 aniversari de l'arribada del metro a Horta es poguessin fer actes commemoratius no purament folclòrics, no? sinó que el que recullin és la importància del transport públic a la nostra ciutat i de com canvia la vida dels veïns i veïnes i de com facilita, no? els nostres desplaçaments. I és un tema sobre el qual la Fundació de TMB està treballant. Sobre els temes d'accessibilitat, jo feu molt bé de recordar-ho,
perquè com en altres qüestions, doncs mai estarem prou bé. A mi sempre m'agrada explicar que som el metro millor, el metro i el bus, tenim el metro i el bus millor adaptat d'Europa. O sigui, però això, com en tantes altres qüestions, doncs no és suficient, perquè encara continuen moltes estacions que no estan adaptades i, diguem, autobusos que potser la plataforma no és la més adient, o que a vegades, doncs, i ho sento molt, Rosa, doncs hi ha conductors que potser no donen la talla, no? I no fan un adequat servei al ciutadà, no? Doncs ho dic perquè hi han queixes concretes de veïns per aquest fet, no? I que no faciliten l'accessibilitat. En tot cas, intentem que el nostre personal a TMB hi està molt compromès amb l'accessibilitat al bus, i les obres d'accessibilitat a metro, aquí ja és una altra qüestió, aquí parlem sobretot de pressupost. Ho saps, Joan, el que són totes les obres d'accessibilitat són enormement cares, això no és una excusa perquè no se'n facin, però s'han d'anar fent a poc a poc. I llavors anem adaptant les diferents estacions en funció del pressupost que anem aconseguint. En tot cas, l'objectiu és acabar aquest mandat amb moltes més estacions adaptades, i espero que una d'aquestes, doncs, pugui ser la d'aquí, no? Però estaria lleig que jo com a regidora d'aquí pues estuviera barriendo pa casa, no? El que hem de fer és que s'adaptin, com en altres qüestions, que s'adaptin primer les més utilitzades, les que suposen més problemes per la població, les que tenen intercanviadors, no? Que són les que utilitza més gent. Però en tot cas, aquesta està en la llista i és necessari fer-la. No sé si em deixo alguna cosa. Ah, sí, l'enllumenat. Jo, de fet, aprofito, ara respondré, nosaltres ho anotem, diguem, però com que és poc operatiu, que quan detecteu alguna mancança o alguna cosa tan específica com és un error o un fallo amb la il·luminació d'un carrer, el que és una eina que funciona molt bé és el telèfon del civisme, que és el 900-226-226, que allà si truqueu podeu, qualsevol ciutadà o ciutadana de la ciutat pot trucar i dir alguna mancança en temes d'ús i serveis públics que no estan funcionant correctament, d'una farola que s'ha espatllat, d'una pintura del carrer que s'ha borrat, o de tot un seguit de temes que, com que és poc operatiu esperar 6 mesos i portar-ho aquí, perquè igual la resolució ha de ser més ràpida que aquesta, aprofito per dir això, no? El telèfon aquest gratuït, el 900-226-226, que per temes així molt concrets funciona molt bé. Nosaltres de tota manera prenem nota i ho mirarem de vehicular, però de cara a futur, diguem, és un telèfon que funciona. Per altra banda, hi havia el tema de baixar de la combinació. Un dels problemes que tenim és que, com que els cotxes ocupen l'espai que no els hi toca, hem d'omplir l'espai que els hi toca als peatons de pivotes, jardineres, floreros, faroles i coses perquè el cotxe no pugi. Aquí el que hem de fer és una tasca de pedagogia global perquè el cotxe ocupi l'espai que li toca, i que un carrer peatonal com és baixar de la combinació no calgui omplir-lo de fitons i jardineres i papereres i catxivatges, perquè al final també dificulten la mobilitat de les persones amb cotxets, amb carros de la compra o amb cadires de rodes. Per tant, ho comentava abans l'Eduard, el que farem aquest estiu és allargar la plataforma peatonal i enllaçar la baixada de la combinació amb el carrer del Foment, que és baix de Mariner, alt de Mariner, sempre em lio amb els mariners, alt de Mariner, s'enllaçaran perquè sigui un espai tot peatonal, i així també reduir la velocitat dels cotxes del carrer Horta, perquè hi haurà un ressalt. En tot cas, el tema dels fitons, mirem-ho, però la reflexió, diguem, seria apostar per l'educació i no tant per omplir d'elements a l'espai públic. Tots els temes de transports i museus i no sé què, dues coses. Una, que sí que hi ha un museu públic al districte d'Horta-Guinardó, que és el Museu del Moble, al Mas Ravellat, al barri del Guinardó, de titularitat municipal i gestió privada, i a banda que tota la resta de temes ja els hem treballat. I aleshores, jo us diria, els temes que ja estem treballant, el tema de l'exposició del 50è aniversari del metro, no cal que els reiterem, quan no us fem cas sí, però si estem treballant amb tu i amb l'associació alguns temes com el tramvia, el monument, el 50è, el no sé què, bueno, deixem pas, diguem, a altres veïns que tenen coses. I tot el tema de caques de gos i espais de gossos, s'ha explicat la part d'espais, però
La idea és vincular l'habilitació dels espais aquests d'un gran espai per gossos a cada districte, que en el cas del districte d'Horta-Guinardó, com que ja n'hi ha un al Baix Guinardó de més de 700 metres, en tindrem dos, amb les zones d'usos compartits, alhora també poder fer una campanya de difusió, de pedagogia, diguem, de convivència entre les persones que tenen gos, les que no, per explicar què marca l'ordenança, quins drets i quins deures tenen les persones en relació amb l'espai públic. Això anirà acompanyat, diguem, no només habilitar espais, sinó també explicar tot això i fer una campanya de divulgació també de l'ordenança. Doncs tenim més paraules. L'Ignasi Simó. Jo us volia parlar del recorregut de l'autobús 45, que fa uns anys, fa un temps, diguéssim, quan es van fer les obres de la plaça Eivissa, van avisar que temporalment, durant unes setmanes, l'autobús 45 es desviaria del seu trajecte normal, seguint per Tajo i vingut l'Estatut. Però han passat bastant temps i això es queda com a definitiu, amb la qual cosa el servei que donava abans el 45, que puxava per Horta i Campoamor i subministrava, donava un servei a tota aquella zona, això ha quedat sense aquest servei. No sé si es podia... Això, vaig parlant també fa un temps aquí, però veig que queda igual. Sense cap explicació, t'envies de Barcelona, va canviar aquest recorregut i aquella zona s'ha quedat sense serveis. Una zona que allà ens deixa el carrer Tajo, i una zona que fa bastanta pujada i que és bastant molest per persones grans i persones amb dificultats de desplaçament, ha quedat això penjat. Si això queda definitiu o hi ha alguna provisió que es pugui modificar o arreglar això. Doncs Mariano Serrano, que ens pregunta sobre el mercat d'Horta. Hola, la pregunta és la que posa el paper. Fa així, el mes de febrer, una cosa així semblava, em va semblar a mi, per informacions allà al propi mercat, que s'enderrocava el mercat, i llavors sembla ser que això ha passat ja. Era saber una mica en quin punt del procés de transformació del mercat ens trobem. I el Francisco Castro... Hola, que, bona tarda. Perdoni, però no entenc, que és el que posa. Se'n sent millor? Sí. No, vale. Dic que no entenc el paper, no puc dir sobre què vol parlar. Vale. No, expliqui'ns-ho. Aquí posa vàries, o sigui, respostes vàries, diverses, no una només, Vale. Però seré molt concret. Molt bé. Molt concret. De bones a primeres, jo, perdoneu, m'han dit vine, perquè posa vine i proposa, i he vingut de casa, m'han dit, ves allà, no? I tant, estem per això. Jo, jo tinc confiança i tinc la bona voluntat que tingueu el consistori que esteu ara governant Barcelona. Però en termes generals, per l'edat que jo tinc, les he vist de tots els colors i no confio absolutament res que es pugui fer res. No res. Intens, o sigui, és com si fos una paret, i amb petits foradets taparem petits foradets, però la paret no l'arreglarem mai, perquè sobre del constituent, sobre de nosaltres, dels ciutadans, estan els poders factis, els poders econòmics, i amb això no hi podem perquè no vulguem. Aquí està el problema. I llavors ara concretaré coses, no? Com es podria solucionar els problemes generals en una formació educativa perfecta, que seria la primera tasca que tindria que tenir un govern de l'Estat, de la nació i de la consistori, a la formació bàsica, formació absoluta. En allò ja solucionen, amb el respecte, es solucionen moltes coses. Llavors, per exemple, diguem, xivarri dels nens, vale, sí, que a partir de les... Ara són les 11 i un minut, m'acabo, aquests nens estan fent xivarri. Per què ens queixem del xivarri dels nens i no ens queixem de l'escandalera norma insuportable que fan grups
que diuen musicals, que de música no tenen res, en les festes dels barris, tot això. Això no ens queixem. Per què no ens queixem d'allò i de la mainadeta sí que ens queixem? Perquè allò dona diners i això no. Així de claro. Després, un altre tema. Dius, espais públics. Ah, reivindiquem això d'espai públic. Allò també, allò també, allò també. Però no tenim en compte absolutament, no tenim en compte absolutament, vull dir, els propietaris, els descendents dels propietaris, no tenim en compte res. Allò que està tancat i barrat, reivindicat al públic. I moltes vegades, cuidado, i moltes vegades, per què? Per ocupar aquell espai perfecte, posem allà una sèrie de coses i la majoria de les vegades, la majoria de les vegades, per no fer res. Perquè llavors a casa meu no em deixen ni dir escolta'm, sisplau, que em pots tancar aquesta finestra, no em deixen parlar i llavors me'n vaig cap allà, sóc el jefe i ja està. I llavors ja amb totes les meves frustracions ja les dedico a no fer res. Aquella dona que faci no sé què, l'altra no, perdre el temps i gastar llum i tot això. Aquesta és la realitat. Després, un altre més. Excrements dels gossos i tot això. Excrements dels gossos, hombre, això és la base educativa. Vull dir, el que té un gos, de la mateixa manera que a casa seu no li deixa fer res, tampoc li té que deixar al carrer, no? Això està claríssim. Ni pixar ni l'altre, no res. Ara bé, per part dels que tenen gossos, que es queixen també, que no hi ha pipicats i tal i qual, jo els hi proposaria, doncs escolta'm, no et queixes perquè tens gos i fa algun excrement i et criden l'atenció i et queixes, doncs mira, l'única cosa és comprar-te un cavall, fer-te guàrdia urbà i llavors no et diran res. Llavors no et diran res i llavors podràs dir no me lo supere, iguálemelo i ja estarà solucionat el problema. Sí, sí. No, no, cuidado, que no dic res, eh? Jo dic, ho dic perquè, evidentment, he vist excrements... Sí, això són comentaris sobre altres aportacions, però vostè no està fent cap pregunta concreta. Quina és la seva Home, demanda? Les preguntes són aquestes. Les preguntes... No, no són preguntes, són respostes a coses bueno, que ha dit sí, la gent. Sí, sí, no, sí, el que he dit quina, aquí. Quina és la seva pregunta? No, no, puntualització. O proposta. Ja està. No, no, què vols que proposi? Si no solucionem res. Si, per exemple, ja, la vegada anterior jo vaig proposar una sèrie una neteja d'uns carrers, però com que a sobre està un gran poder econòmic, que és l'empresa Urbacer, que la conec perfectament, doncs llavors vosaltres proposeu una sèrie de coses, una sèrie d'ordenacions amb aquesta empresa i l'empresa fa el que li dona la gana. Doncs aquesta, si vols, una proposta és aquesta, però que no es podrà fer res fins que no se'n vagi a la hidra, al cap de la hidra, es talli al cap de la hidra i es digui, no, no, el que manem són nosaltres, no vosaltres que teniu el poder econòmic. Doncs gràcies. I segur que n'hi ha alguna de les apreciacions que haurem de tenir en compte. Però haurem de centrar un altre cop el debat en el barri d'Horta, que és el que ens toca aquí. Llavors, dues respostes que quedaven, que eren una sobre el tema del bus 45 i el seu trajecte, que el vinculava el veí, no me'n recordo el seu nom, senyor Simó. El senyor Simó ens ho vinculava a el que havia estat la reforma de la plaça Eivissa i no és així. I em sembla que s'ha repetit aquesta resposta ja diverses vegades en altres consells de barri, fins i tot del mandat anterior també, crec recordar. I és que el bus 45 canvia el seu recorregut perquè passarà a ser un dels autobusos de la xarxa ortogonal de la ciutat. I per tant, les seves dimensions requereixen que pugui passar per carrers també més amples. I a més és bo per la mobilitat del barri que no ens creuin tants vehicles pel carrer més estret i més peatonalitzat que hauríem de tenir, que és el propi carrer Horta. Però a banda d'això, recordar-li que no va ser una modificació temporal, sinó que va ser ja sí una modificació definitiva, que va ser àmpliament explicada en el seu dia també pels responsables de TMB i que crec recordar que, perquè n'era part d'allò de l'associació de veïns, que també se'ns va explicar i que després de diversos debats nostres vam entendre com una de les solucions raonables al recorregut que actualment té el 45, sempre que es pogués complementar
amb l'autobús del barri, el 185, d'una manera correcta i amb freqüències oportunes també. I una altra resposta que hi havia al Mariano sobre el tema del mercat d'Horta i el seu enderrocament. No estem parlant d'això, perquè quedi ja clar aquesta qüestió. El que sí que és cert és que n'hi ha un soroll de fons, que el soroll de fons ve generat per, un, la pressió que rep els propietaris del mercat, els comerciants del mercat, els paradistes, la pressió que reben ells quan veuen que al seu entorn s'instal·len constantment cada cop més o pretenen instal·lar-se grans superfícies comercials. Això ho veuen com un greuge contra la seva capacitat de ser presents en el barri i, per tant, intenten buscar solucions a vegades amb aliança amb aquestes grans superfícies comercials per mantenir la massa crítica en el seu entorn. Arrel d'això, de la possibilitat del Mercadona a la plaça Botticelli i davant de la possibilitat de voluntat del Mercadona de ser present en altres llocs del propi barri, doncs el mercat es mou, els concessionaris del mercat, els paradistes es mou i comencen a parlar de quines són les seves possibles solucions a futur sobre tot això. Què teníem nosaltres per davant? O sigui, què sabíem que n'hi havia? Doncs sabíem que el mercat d'Horta necessita una certa reforma perquè té alguns elements, com són els aires acondicionats, que estan exteriors, com són tota la recollida de residus que estan en els patis, en uns patis que estan mal utilitzats i poc oberts a la ciutadania, doncs que això requereix una reforma. Que aquesta reforma quina ha de ser? Doncs no la sabem encara. Per què? Perquè no està en les prioritats de l'Institut Municipal de Mercats fer la reforma del mercat d'Horta ara en aquest mandat, com sí que ho ha estat acabar la del mercat de la Vall d'Hebron i iniciar la necessària també del mercat del Carmel, i per tant la del mercat d'Horta queda a l'espera de veure quina és la millor solució per aquesta. Però per això haurem de fer encara molts passos els propis paradistes en posar-se d'acord de quines són les seves voluntats, el propi mercat de tenir l'Institut de Mercats de poder tenir pressupost per tirar-les endavant i de veure llavors quina és la solució urbanística que d'acord amb el teixit veïnal i amb els grups municipals del govern podrà tenir, però ara per ara no es contempla cap solució. Merci, Víctor. Doncs, si us sembla, si no hi ha cap més altra paraula, són pràcticament les 9 de la nit, doncs molt breument, Molt breument i així podem anar a sopar una hora de 100 tots i totes. Això dels semàfors, jo he posat semàfors peatonals, perquè resulta de que... Ai, doncs, me l'he passat. Jesús Corbines. Ah, perdoni. No, de totes maneres, crec que és important pensar en quan es fa una cosa nova. Hi havia abans semàfors per peatons, deixar-los, o sigui, tornar-los a posar. Baixar la combinació que es parlava aquí, allí n'hi ha semàfor ara. Aleshores, què passa? El que passa és que hi ha semàfor. Perdona. Tu baixes de la baixada de la combinació, al carrer Horta no hi ha semàfor. Pels peatonals. Peatonals. Jo parlo dels peatonals. Baixar de mercat. Carrer Tajo, no n'hi ha. El Sandré, el semàfor per peatonals. Em sembla que hi ha molta gent gran que els envia... No. Aviam, perdoneu. Deixeu que passen les preguntes. No entrem en diàleg, perquè no continuem. Deixin acabar. A baixar de mercat, no hi ha semàfor per als peatonals. Per als cotxes sí. Bueno, aleshores, Sant Alejandro, pugen els cotxes, però pels peatonals, pels peatons, no hi ha semàfor. Betarca tampoc. Betarca tampoc, baixades i l'altra pujada. Jo crec que
no els hagués costat res que quan s'arregla un carrer que hi havia abans antigament un semàfor per als petons per passar, que continuéssim posant-lo pels petons, pels personals, per la gent gran. Sí, i prou. I res més. I moltes gràcies. No, doncs merci, prenem nota. Sí que hi ha uns espais on sí que tenen semàfors peatonals, però en tot cas prenem nota per veure si n'hem de posar-ne més o parlem amb Guàrdia Urbana. Que el 185 no allò per res el 45, perquè és un autobús que fa pena. Si va la gent a darrere i ha de sortir a darrere, ha de baixar el de la part. Sí, no té capacitat suficient. És cert, i és un problema que... Si plou, amb moltes, estem... si no, és una pena. Aquí el tema dels semàfors peatonals és que el que s'ha fet és millorar la mobilitat per vianants i per tant el que s'ha fet és convertir carrers que eren per cotxes en carrers que són per vianants. I el que passa, per exemple, al carrer Petrarca o el que passa a la baixada del Mercat és que no és un semàfor per vianants perquè allò és vorera. I per tant, per creuar la vorera, la prioritat és dels vianants sempre. I per tant, no cal un semàfor que talli una vorera. No, jo li explico el que hi ha i la pregunta i la proposta ha quedat claríssima, diàfana i perfecta. Nosaltres ho revisem, però l'explicació de per què el carrer Petrarca amb Maragall, el carrer Pitàgores amb Maragall, el carrer Baixada del Mercat o amb alguns d'aquests, el que ha passat és això, que el fet de creuar una vorera, la prioritat sempre és del vianant i per tant, sempre, en tots els casos, el cotxe, la moto o la cosa rodada que passi, ha de respectar aquesta prioritat. I per això, el fet de convertir una calçada en una vorera fa que sigui sobrer el semàfor, el capçal per vianants. Sí que es manté, en la majoria de casos, que el semàfor pels cotxes marca que vagin amb precaució i per això no es posa verd, sinó que es posa amb intermitent per marcar que hi ha d'haver aquesta prioritat. Però no és un descuit o no és una voluntat d'estalvi o no és d'això, sinó que com que es canvia la mobilitat de la zona precisament per prioritzar el vianant respecte al vehicle rodat, el que es fa és convertir en vorera les calçades. De tota manera, això serà un debat que podrem fer en el marc de la superilla a Horta amb tota la seva globalitat, però que en aquests casos que han sortit, l'explicació, podem revisar-ho si n'hi ha algun que s'ha escapat, però l'explicació és aquesta. El que passa és que és molt transitat, llavors no hi ha manera que surtis amb el cotxe. És molt transitat. És molt. Doncs, si us sembla, a les 9:04 aixequem sessió d'aquest Consell de Barri. Moltes gràcies a tots i totes per la paciència.